La candidatura d'Unitat Popular de Blanes ha muntat avui una ràdio participativa a la plaça d'Espanya. Sota el lema de Sintonitza't, fem municipalisme, la CUP ha obert avui els micròfons de la seva ràdio per tal que tothom que volgués pogués exposar les seves propostes. Una iniciativa emmarcada en el que consideren la columna vertebral del seu programa, la participació ciutadana. I és també des de la participació ciutadana, el diàleg i el consens, des d'on creuen que cal una àrea de comunicació potent per projectar la ciutat. Això està pensat perquè es pugui haver molt de diàleg en tots els àmbits de Blanes, tant les associacions com els comerços, com les indústries, com tot el que hi hagi. Perquè d'aquesta manera, potser es pot trigar una mica més a aconseguir les coses, però d'aquesta manera hi poden haver més idees noves i també dintre d'haver-hi idees noves també és possible que hi pugui haver un estalvi econòmic dintre l'Ajuntament. En aquest sentit, davant els micròfons de Ràdio CUP s'ha parlat aquesta tarda de la situació de la dona, d'ecologia, d'immigració i de justícia social. Durant l'acte també hi ha hagut una performance amb una balança per situar a una banda o a l'altra les àrees que consideren necessàries per crear l'alternativa a Blanes. Habitatge digne, pressupostos participatius i un nou model de ciutat, entre d'altres. Per altra banda, s'ha elaborat un mural a través del qual tothom que ha anat passant ha pogut deixar la seva marca.